possessió pel Reus, el capità Joan Salvat, que ja la posa en moviment. Tens aquí a fer d'entrenador, el que menys se sent és l'entrenador. Aquesta recuperació del Reus, Àlex Rodríguez, vol endarrere, gol, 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 la tira a línies ara el Reus, al minut 7, l'ha deixat Joan Salvat a l'esquerra per Àlex Rodríguez, que ha fet la passada endarrere. El seu setè gol de la temporada. Aquí veiem la repetició. L'obertura la deixa endarrere i perfecta la triangulació de l'equip de Jordi García. La passada de la mort de l'Àlex Rodríguez cap al Romà, que ho ha aprofitat, pràcticament ha sigut la... Salvat, pressiona Canet. Ajudes de Vancells. Anem aquesta bola. Se l'emporta a Beal pel Palafrugell amb Sergi Canet, que encara portaria i gol, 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 gol. Que ràpid Canet, que treu les pistoles. Treu les pistoles, Sergi Canet, al minut 8, empata el Palafrugell. Fantàsticament, sobretot per l'espectador. I aquí veiem com li creu a l'altre costat. El Canti estava cobrint molt bé el primer pal, però el Sergi li ha col·locat allà on no arribava, que era el segon pal. Ha aguantat molt bé el Canti cap a la mà, però el Sergi... A la Corunya. Gol ara, Dani Rodríguez! Gol, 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 gol! D'una bola que volia treure per la Palafrugell. Mira, aquí podem veure la repetició. Una sortida, una gran passada del Romà. Avisa l'Àlex, i l'Àlex ja ha cremat el primer pal en el Lino, que no se l'esperava, però gran passada. Àlex Rodríguez, el llançament, bona passada per Joan Salvat, se li mou una mica el control, surt ràpid la Palafrugell, 2 contra 2. Caco Sesgin, el llançament, gol, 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 gol. Se l'han portat. Amb els sisos a banda contrària, amb el bloqueig per dintre, és a dir, quan jugo l'invertit, amb el bloqueig aquí hi ha la continuació o hi ha la banda contrària. Sí. Bueno, no passa res, no passa res, no passa res. 37 per arribar al descans, 2-2 en el marcador. Se'n va Beal, defensat per Marc Julià, intenta aixecar i picar el segon. Gol, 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 gol. No tan llargues. Aquí la pica, uf. Aquí us veurà millor. Aquí veurem perfectament. Ah, no, pensava que l'havia tocat el càntic i no, no. Exactament, li passa per darrere del... de l'Àlex, no sap que té el Sergi Canet i abans que baixi... Rodríguez pressiona Nájera, ajuda defensiva d'Àlex Rodríguez, que s'emporta la bola, serà un 2-2, encara que no n'hi ha d'usar una bona passada per Nájera... Gol, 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 gol de Pablo Nájera, l'ha perdonat i fa el 3-3. Sí, li ha fet una gran passada l'Àlex i després, sobretot, la definició del Pablo, no? L'ha fet el ganxo llarg, llarg, llarg i... no? A l'emporta Marc Figa, està un pèl sol, és el 2-2. Molt bé! Gol, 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 gol! Gol de contraatac amb un Teva Meva a la paret perfecta. Amb els jugadors del Reus potser demanant alguna acció. I aquí tampoc s'acaba de veure com pica Borja Ramon, a veure. Per mi ha sigut la recuperació de la pilota. Pica amb la tanca, sí, sí, pica amb la tanca al cap. Llançaments pel jugador Lutí. A veure si l'aixeca i pica, com ens té habituats. I va Marc Julià. Sí. Aguanta, aixeca, pica, salva l'Ino. I semblava que se l'havia aixecat. Ens treballem la repetició d'aquesta falta directa, com l'endivina les intencions l'Ino. Un minut. I l'estadística, 7 penals en 11 llançaments. Aturada, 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 aturada de l'Ino. Se va buscar Marc Figa. Uf, ho veurem perfectament. Mira com treu-la, perquè anava ben col·locada, a dalt de tot amb el... I tornem a veure la repetició. Espectacular. La diagonal encara per Àlex Rodríguez. Tota que es queixa d'un cop. I ara blava pel porter del Palafrugell. Aquí veurem l'acció repetida. I el Ceresca ha fet un crit. Àlex Rodríguez quan... Veiem que treu l'estic. I evidentment... Minut 22, Esport 3, 4-3. Busca l'empat al Reus i va Àlex Rodríguez. Envia la bola, tanca. Encara el jugador Junen. I gol, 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 gol. Gol d'Àlex Rodríguez, que havia enviat la bola a la tanca. 4-4 en el marcador. I escoltarem ara el tècnic del Reus, altra vegada. Escoltem a Jordi García.
Què falta, vale? Quan recuperem la pilota, el jugador... Va apretar molt bé el Reus, busca el llançament, Romà Bancet i final. Final de partit, amb aquest empat a 4 en un partit vibrant, en un partit intens.